Sí, l'equip està bé, està orgullós, està satisfet, però evidentment està tocat perquè és un partit que es podia haver guanyat, vam tenir l'oportunitat, vam fer un esforç gigantesc, no? Per al moment que el partit es va ficar més costa amunt, doncs aixecar-lo, ficar-nos nosaltres per sobre. Vam tenir tirs per no anar a la pròrroga. I al final tens la sensació que t'has buidat en tots els sentits i que, doncs, bueno, que no has obtingut la recompensa, no? I d'això, això és molt recent, evidentment amb jugadores molt cansades, que arrosseguen també problemes físics i bé, amb coses externes al bàsquet però que afecten a l'equip. Avui ha estat un dia complicat, un dia de cares llargues, de molta fatiga, un entrenament molt curtet i a descansar. Ja ho vaig dir després del partit, que el millor entrenament de cara a Salamanca és aixecar ànims, recuperar a gent i intentar arribar amb les cames com més fresques millor. Sí, 10 dies potser, no hi havia? Sí, amb més dia de diferència i es va treure els dos partits amb molt bé, sobretot el d'Euroliga, que va treure molt marge d'aquí. Veus possible ara mateix repetir aquesta gran gesta que va passar el mes de desembre? Sí, primer de tot veig possible ser competitiu. Està clar que doncs, Salamanca és molt bon equip i a casa seva doncs, allò bullirà i ens ficaran amb dificultats, però crec que normalment aquests reptes bé, ens animen i ens ajuden a entrar centrades al partit. Sí que és veritat que les circumstàncies són totalment unes altres, eh? No em ficaré a plorar, però evidentment, com et deia, de moment tenim el partit de demà passat i ara mateix doncs, tenim un equip que arrossega molt cansament i que l'hem de recuperar. I és evident que hi ha jugadores que hauran de participar més minuts del que van fer perquè si no arribarem al segon partit, no? I crec que això serà important, no? Que possiblement tant G com Shea com Faustín que els hem de fer acumular més minuts perquè a part que ens poden donar coses hem de rotar més a les altres. I ja per acabar, Nigel, bon dia de l'Avenida, entenc que no és el mateix equip que el desembre, però que ara hem fet noves incorporacions de llavors. Sí, crec que les temporades, ja ho vaig dir, són processos de molts canvis i d'accidents. Bé, en el nostre cas potser n'hi ha hagut masses, però és veritat que hi ha hagut molts canvis, no? a les plantilles, en el seu cas també en l'staff. Ha arribat el Pepe des de Benvibre, un gran entrenador. Crec que Salamanca estava bé, però possiblement necessitava un canvi d'ànims, no? I això el Pepe els hi ha donat. Hi ha jugadores que llavors no eren tan protagonistes i han fet un pas endavant i que ara estan rendint a millor nivell, tant l'Andrea Vilaró com la Yoyo, la Jovana Nogic, no? Des del joc interior, l'Alexandra Gulbe. Bé, són jugadors que han fet passos endavant i que per tant estan preparades i més motivades ara que en aquell moment del mes de desembre, crec que va ser aquest doble enfrontament. Bé, pensant només amb el primer i intentar fer un bon partit i ja veurem com afrontem el segon. Acabo amb això, entenc que 29, bases, tenim jugadores a ajudar. Bé, el partit de diumenge de Lliga és possible que no, és possible que siguem les 8 que ja coneixem i que pel partit d'Eurolliga sí, que el dilluns ens arribin la Berta i la Mar i que ens ajudin al partit de dimecres. Gracias.